Bàsicament és una novel·la sobre l'estigma, sobre els perills de l'estigma, sobre els riscos que té estigmatitzar, sobre la necessitat que té trencar determinats estereotips i sobretot determinades etiquetes i sobre la importància que té de construir les etiquetes. La importància de l'empatia, que també és una assignatura pendent. Hem abusat de la tolerància, que està molt bé com a concepte, i ens hem oblidat de l'empatia. I aquest concepte, l'empatia, o la manca d'empatia, és el que en molts conflictes que vivim avui, des de l'interpersonal a l'intersocial i fins i tot internacional, ens porta a situacions, jo crec, dramàtiques. Bé, a la pàgina 170 llegim: 3 són les fases del sol, nit, matí, vespre. 3 és el pas del temps, passat, present i futur. 3 com a contraposició a la dualitat, el 3 i la mort del maniqueisme. I en canvi vivim en una societat, també en bona part estimulada per part de la classe política, instal·lada en el jo tinc la raó i tu no la tens, nosaltres som els bons i vosaltres sou els dolents. La novel·la precisament va contra això, el que fa és obrir el ventall i dir la realitat és molt més complexa. Hi ha un escriptor nord-americà de referència que segur que coneixes, que és Jonathan Franzen, que ell diu: la política és molt tonta, això diu ell, perquè consisteix en veure que sempre en fer-nos veure que jo sóc el bo i tu ets el dolent i que jo tinc la raó i que tu no tens la raó. Per tant, clar, una de les teves apostes com a novel·lista, com a escriptor, és anar més enllà d'aquesta realitat que gairebé és de còmic, tan simple. Bueno, Franzen, a Llibertat, en la seva novel·la Llibertat, de fet, ja ho fa una mica, això. O sigui, ja busca el matís, ja busca trencar una mica amb aquest maniqueisme, que a mi, francament, és el que més m'inquieta, perquè és molt fàcil. En realitat, el més fàcil, el més inquietant, és que és bastant fàcil crear blocs, és a dir, jo, tu, nosaltres, vosaltres, i per tant, al moment en què tu ja crees 2 blocs, nosaltres, vosaltres, acaba sent nosaltres contra vosaltres, o vosaltres contra mi, i vol dir que si tu no estàs amb mi, vol dir que estàs en contra meu. I per tant, l'única manera de poder afrontar aquesta situació és assumint que no hi ha 2, no hi ha un tu i un jo, hi ha un nosaltres. I dins d'aquest nosaltres hi ha 1000 matisos. És allò que en filosofia, diguem, del renaixement africà es considera l'Ubuntu. Aquest reconèixer-te tu mateix en l'altra persona. Jo, en el fons, soc perquè tu existeixes. Si jo et nego a tu, jo deixo d'existir. És la política, la maleïda política, la que ens ha convertit en serbis, croats o musulmans. Tornem a un tema anterior, això ho diu una de les protagonistes. Tu ho faries teu? Malauradament sí. És a dir, aquesta necessitat artificial i artificiosa d'etiquetar-nos. Jo crec que això al final acaba generant unes identitats absolutament limitades i castrades. Hi ha un moment que llegim que una de les protagonistes diu: els llibres són millors amics i amants que els éssers reals. Els llibres, en el fons, reflecteixen vides. I aquestes vides són les que han de permetre també construir realitats diferents a les que un viu o en les quals un se sent atrapat. I, per tant, trencar aquestes cotilles és necessari i útil, i els llibres ens ajuden a fer-ho. Què vol ser Raül Romeva quan sigui gran? Més que ser, em preocupa què podré fer o què seré capaç de fer o què estaré en condicions de fer o què senzillament les circumstàncies em permetran fer. Això és una altra història.